Adivina, adivínalo. Puse cuatro monedas de sol o cuatro monedas de fuego. Una línea y... ay, y guanyarás. ¿Qué es? Endevina, endevinalla, soc de molts gustos i colors. Soc l'últim d'arribar a la taula. Què és? Diuen que soc molt bo. Què soc? Endevina, endevinalla. És algo llarg de color verd i quan està groc es pot menjar. Què és?